Avui és 24 d'abril. Us sona aquesta data? Nosaltres estem de festa grossa i us la volem compartir. Sabeu de què és l'aniversari? Sí, del Mateu. Ho heu encertat. Avui fa 3 anyets i per celebrar-ho hem creat aquest especial on us explicarem un conte amb un protagonista molt conegut per tots. Endavant, conte! El solet trapeia. Hi havia una vegada un sol que estava molt avorrit i va posar-se damunt del col·lecil i va veure molts estudiants de països molt diferents. Això el va fer molt feliç i llavors va pensar: per què no els proposo de fer un programa on compartim coneixements? Segur que tenen moltes coses per explicar i així estaré molt entretingut. El primer que se li va ocórrer és que un programa havia de tenir un nom i va pensar: com li podem dir? Ha de ser un nom que defineixi el col·legi, que expliqui què fan els nens. Ha de ser fàcil de dir i de recordar i ha de tenir una mica de misteri. Ah, ja ho tinc. Li direm Meteo, perquè expliquem el temps. I 16 en 15 perquè mirat del revés vol dir Sil. Però de sobte un problema li va assaltar el cap. Com em comunicaré amb ells? Va passar-se a pensar i finalment va decidir que llançaria un raig al primer nouvingut o nouvinguda que entrés al col·le i que d'aquesta manera es comunicaria amb ells. Però quan ho anava a fer... Atxí! Ai, Déu meu, que me l'esternut. En comptes de donar amb el raig a un alumne, li he donat a 2 profes. Així va néixer el 1715, com una idea que a cap dels 2 profes que ens ajuden a fer-la encara no saben com se'ls va ocórrer, però que nosaltres sí. El primer presentador que va fer el primer meteo de tots va fer-ho molt bé, però gravem bé no se l'escoltava i de sobte apareixia una mà, un paper o la imatge es movia molt. Alguna vegada, fins i tot, havien de canviar el lloc de gravació i es veia una paret de maons en comptes del fons amb el temps. A poc van anar passant els alumnes nouvinguts de secundària i es va fer la primera temporada i el solet se'l passava superbé sortint en tots els episodis. Però va arribar l'estiu i els nens van marxar de vacances. Què faré jo sense el meteo? Quina pena! Sort que a l'estiu tinc molta feina fent suar la cansalada tot quisqui. I com que a l'estiu va quedar-li temps per pensar, el solet va decidir enviar un altre raig i canviar el format del meteo. La segona temporada ja tenia més cara i ulls. Que bonica va quedar! I a sobre va augmentar el contingut, ara fent el temps i el refrany com a la primera temporada, però hi van afegir l'agenda i a més el refrany era en l'idioma dels nouvinguts. Que divert! També va ser la temporada en què el solet va decidir que participessin els alumnes de primària i, sorpresa, va sortir un nou espai que es va dir el suplement. Per fi es va aconseguir un micro i l'àudio va millorar molt. Però quan tot anava com un bòlid... Va arribar la Covid i vam haver de fer 13 meteos confinats. Sort que com que jo estic en el cel, m'anava comunicant amb tothom allà on calia. A Barcelona, a Moscou, a Bulgària, a Hongria. Uf, quin tip de viatjar aquells 3 mesos. Fins i tot es va celebrar el primer aniversari amb tot luxe de detalls. Apa, solet, que no et podràs queixar! Doncs és ben veritat, perquè tots els nouvinguts i nouvingudes em van fer una festa sorpresa amb pastís i espelma. Feia un anyet. Per fi, els nens i nenes van poder tornar a l'escola. El solet es va posar content com unes pasqües. Fins i tot li va canviar la cara. Sí, estava més guapo, tot i que em vaig haver de posar la mascareta. Quina llauna! La temporada 3 va ser molt llarga. Va tenir 29 episodis plens de notícies, receptes, festes tradicionals, monuments emblemàtics. Una xulada, vaja!
En comptes de rodar on ho feien, van haver d'improvisar un plató a l'aula dels benvinguts. Cada setmana muntaven i desmuntaven, però valia la pena. Fins i tot es va fer un canvi que encara dura. Va desaparèixer el refrany per començar amb l'espai Fets i Costums, on cada estudiant explica alguna cosa interessant de la seva terra. M'encanta aquest espai. Aprenc moltíssimes coses noves. I com que el metge no parava de créixer, van haver de posar-lo en ordre. I què millor que un web ben estructurat amb una adreça ben clara. El web meteo715.cat va veure la llum. Aquell estiu el solet es va tornar a il·luminar. No em va tenir prou de torrar a tothom a la platja i de fer-lo suar com a polls. Ei, que m'he inspirat! Farem un lliurament de premis, a l'estil Oscars, perquè hi ha molta gent que ens ha ajudat i ser agraït és de profit. I d'aquesta manera van sorgir els guaites, amb una gala ben elegant, uns convidats d'excepció i uns premis molt especials. A més, aquesta temporada hem començat a sortir a Insta. M'he convertit en tot un influencer i qui sap si ben aviat no seré fins i tot un youtuber. I a diferència d'altres contes, aquest conte no s'acaba perquè el nostre solet sempre està disposat a muntar sarau rere sarau. Adeu-siau! Us ha agradat el conte? Doncs ara us presentem el nostre trailer promocional. D'aquí a la cerimònia dels Oscars, espero que no hi vagi de Will Smith. Us presentem el nostre Meteo 715. Comencem amb el temps. I després l'agenda. Seguim amb els fets i costums de les nostres cultures. I acabem el suplement parlant del que més ens agrada, com els dinosaures. Aquest projecte el fem tots els benvinguts. Des de tercer de primària. Fins a quart d'ESO. I gravem el nostre estudi i a racons de l'escola. Com a l'Hortet. O des de casa, confinats. 3 anys fent un programa cada setmana. Amb més de 400 presentadors i de 20 nacionalitats. Sembla increïble, oi? Però existeix i us convidem a veure'l. Nosaltres posem les ganes. I vosaltres? Les crespetes. No hi ha hagut cap aniversari nostre sense a cançó i a un pastís. Recordeu quina cançó és? Segur que sí, doncs a cantar!